El recorregut de les carrosses de Melcior, Gaspar i Baltasar a Vilafant passa per les Forques, el Camp dels Enginyers, el nucli antic i arriba a l'Ajuntament. Amb una nombrosa comitiva d'acompanyament, ses majestats reparteixen caramels entre la mainada que ha sortit al carrer per donar-los la benvinguda. És una nit d'il·lusió que queda dibuixada a les cares dels nens i nenes que esperen rebre molts dels regals que han posat a les seves cartes. Com cada any, els vilafantencs i vilafantenques han volgut estar molt a prop dels Tres Reis de l'Orient i demostrar-los la seva estimació. A l'Ajuntament, l'alcaldessa Consol Cantenys ha saludat Melcior, Gaspar i Baltasar, acompanyada per les emissàries dels nens de Vilafant. També s'ha cantat la cançó del Fanalet i s'ha lliurat la clau perquè els reis puguin entrar a les cases del poble i deixar els regals amb tota la comoditat. Aquest any tenim entre nosaltres, per acompanyar-nos i per ajudar-nos a donar la benvinguda a ses majestats, les emissàries dels nens de Vilafant, que són la Marcela i la Laia, que són dues nenes que van participar en el concurs de postals de Nadal que cada any es fa des de l'Ajuntament amb els nens de les escoles. Amb la llum del Fanalet sortiré a esperar els Tres Reis perquè portin moltes coses, Pau i joia a tots els nens. Un aplaudiment! I perquè cada dia sou més bons minyons i minyones. Però per damunt de tot, us felicitem de tot cor perquè sabem que estimeu molt els vostres pares, germans i avis, i oncles, els mestres i companys de l'escola. És així que en gaudeix de veritable esperit aquestes festes i confiem que aquest any que acabem d'encetar us omplirà no només de regals, sinó també de pau i felicitat.